té sentit estudiar, avançar el tancament de la presó model abans no estigui completament construït un altre centre, perquè el conjunt del sistema penitenciari ho permet. Avui està en un 67% l'ocupació dels centres penitenciaris i, per tant, des d'un punt de vista tècnic és perfectament possible. Nosaltres simplement el que estem avisant és que això simplement augmentarà la conflictivitat molt forta tant de les condicions de treball dels nostres companys i dels interns. Llavors, cridem, fem una crida a la responsabilitat. Foten en el mateix sac doncs, mòduls de tot tipus, mòduls en els quals els interns preventius no poden accedir. Amb l'increment, amb la reubicació d'aquests interns preventius, es massificaria absolutament tot el sistema penitenciari. Arribaríem al 97% d'ocupació. Està clarament tot lligat a un tema electoral i absolutament ho rebem d'una manera lamentable al col·lectiu de treballadors que ja no ens sentim identificats de cap manera amb la gestió que està portant la Generalitat. Que es faci la presó a Zona Franca crec que pot ser positiu, però que no és el tema que a nosaltres ens preocupi més. Nosaltres el que ens preocupa de veritat és que la presó model es tanqui i es buidi d'interns.